Jonas, kan du kanske ta här? Espera. Me siento las piernas. Sí. Ah, poco más. A ver, ya está.
Pepín, dos minutos, ¿eh? ¿Los mulleres han hecho algo? Fuera. ¿Esperan qué? Sí, sí, vale, va. Salta, salta de la moto. Vale, que no mulleres. Va, vinga, no et gastis, cabró. Quan vulguis. Som-hi! Va, Bernat. Vinga, Bernat, vinga! Thank you.
Apreta. Gafas, ¿quieres? Me han pasado tres, tío, se me ha parado. Vale, venga, va. Bando no para, ¿eh? Hostia, pero agarrarme rápido, ¿eh? Hostia puta. Vale, ya está. Venga, va. Thank you.
Yo hice la toma. Deixa l'Àlex, Bé. Vols gafes? No. No vols gafes, segur? No, no, no. Ja està, mireu, mireu. No, no, no. Us veu aigua, té? Vale, està bé. Bueno, vale, vale. Bé. Vale, suficient. Va, va. Vinga, va. Ratllada, tio. No, no estava gelat, eh? A les rectes ràpides. Hasta amb les ulleres és raro, eh? Perquè devia haver-hi un roc gros, eh? Sí. Perquè t'hagi picat a... Joder, tio. Thank you.
Thank you.
estava fent així, i ha entrat, sí, el Guerrero ha entrat. Durant tot, eh? El Guerrero l'has gravat o no? I el Ivan l'has gravat? Ivan mig-mig, sí. Està bé? Aquí m'ha fet segon i hem arribat junts. Però bueno, això de que t'haguis parat aquí. Ah, clar, ho volíem també amb el meu col·lega. Molt bé. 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 Molt bé.